El testament. Rafel, de nom. Socies, de llinatge, que sempre junt amb el segon. Company. He duit la veu com a curós bagatge, més ara, quan s'acaba tot l'afany, sols amb la mort s'entaula la conversa que ha d'establir la pèrdua i el guany. Només els mots mantenen la diversa pretensió que els ha donat suport, com un servei sense cap tornada inversa. La llibertat no és esperar la mort, perquè ens movem com Tereseta Lassa, de fràgils fils que juga amb la dissort. No hi ha cap joc al temps que inútil passa, perquè és tan just que sols em deixa espai per als records que intermitent repassa. Són un llegat, com tants de mots que mai no foren meus, comuns amb l'heretatge, sempre rebut, sense límits ni desmai.